Oui, bien sûr. On y va? Ah, ok. DC, sin jabón. A tout à l'heure. Ça se veille, hein? Estem esperant el túnel de Bielsa Aragnuet. Ara baixa un cotxe, per fi. I ara, hora, perquè no ve passant en Cristo aquí, portem 5 minuts parats, i encara ens diu que puc que hem d'esperar 5 minuts més. Però ell ve parit aquí o no? Ha fet... Ha de fer un 60. Com un droga. Ara baixen tots. Bueno, Toni, estàs preparat? Punt a punt. 4 minuts i anem cap a dalt. Gas. Ja pot passar, ja. Welcome! Oh! Ara ja és un apartament d'endureros, això. Bueno, apartament, bungalow, digues com vulguis. Estem aquí de puta mare. Hem contat tot, ens han fet contar totes les putes històries que hi ha hagudes i per haver. Tots els calaixos hem hagut de comptar aquí quants accessoris de cuina teníem. Mare meva, aquests francesos estan ben sonats. Mira la llista. La llista interminable. I en Toni amb una bici que no frena, tio, quina por. Jo no sé com pots anar així, tio. Hòstia santíssima, mira, mira, mira. Mira, mira. Tio, què? Què vols dir? És que ha de tocar el manillar, tio. Mira, mira. Increïble. Mare meva, quina por. Buah! Aquí tenim el càmping i aquí tenim l'arribada. Oh, això és una arribada com cal. No com les de la Copa Catalana.